especialista en embarbussaments. Déu vos guard que té guants, diu sí, diu quants, diu tants, diu tants, diu sí. I quan valen, diu tant, diu quant, diu tant, diu tant, diu sí. Doncs ara no en vull. Què ha passat? Ha marxat tothom, només queda una persona al públic. Estem acabant. No passa res, ho solucionarem. Això passa perquè ets molt mala presentadora. No, és molt bona! Que no, que sí, que no, que sí. Doncs sí, jo crec que ets molt mala presentadora. No li diguis això, pobreta. És veritat, tot és culpa meva. Hem de canviar de presentadora. Tinc molta gana, molta gana. Quina por! Segur que sortirà malament. Mereix una altra oportunitat. Sí, clar, i que destrossi el nostre ser preciós. Calla! D'acord, Jo voto perquè tinc una altra oportunitat. Jo no. jo no. Jo sí. Jo sí. Jo sí. Jo sé! Què? Què voleu? No controlo. Oh, gràcies, gràcies. Thanks, my friends. Darlings, no us decepcionaré. Quin dia tan beautiful. Que sí, ja comencem. Yes,